En el capítol anterior... Doncs voldria un Frankfurt. Sí i no. És a dir, sí que vull que dini, però si vol que li serveixi un Frankfurt, haurà de tenir l'aval de la Comissió de Vegetarians. Però a veure, cap Comissió de Vegetarians acceptarà que jo mengi carn. Mira, quina putada, eh? Hem de saber la data del referèndum, costi el que costi. Sí. Don Carles Puigdemont, le llamo para notificarle que el próximo 17 de septiembre pasaremos por su casa para instalarle el nuevo router de Wi-Fi. Sí, sí. Toma eso. A ver. Ajá. Muy bien, muy bien. Y salgo por la puerta, vuelvo a... Cuidado. Perfecto. Es una buena autopista, sí. ¿Y por qué me han llamado? Ah, porque estamos en fallida. Pues eso... Eso se lo rescatamos, sí, y luego ya se lo quedan otra vez. Venga. ¿Eh? Hola, sóc Isidre Llussai Casanovas, més conegut com, cago en tot, el timbaler del Bruc! Mero filtrante anticorrupción y despisto registrando la casa de Puigdemont. Puigdemont. Mis amigos, los fiscales maleables y patriotas, son mis amigos y viven para hacerme la pelota. Bon dia. Hola, bon dia. Bon dia. Home, com està malament. Els puc ajudar en alguna cosa? Sí. Sí. Sap com fer un referèndum vinculant? No. Doncs res, ja anem mirant. Sí, jo. Què? Hi ha alguna que et faci el pes? No ho sé. És que sense paperetes a dins, totes em semblen força lletges. A mi m'agrada aquesta. A veure el preu. Doncs res, ens quedem les de metacrilat de tota la vida. No ens barallarem pas per això, ara. Sí, tens raó. Ja ens barallarem per alguna altra cosa. I aquesta també ens l'emportem. L'urna funerària? Sí. Si les coses van malament, la necessitarem, perquè la CUP ens matarà. Ai, va, ja l'està. Una mica de respecte. En voldrem 8.000. Ara mateix necessitaran bossa. No, que les cobreu els 5 cèntims. Ja les portarem a la mà. D'això... Això ho pagues tu, no? Que ets el conseller d'Economia. Sí, home. Això ho paga tot el govern. Aigua! Aigua! La fiscalia! Hòstia! Ho sabia. Esteu comprant urnes per referèndum. Urnes? Aquí? Però si això és una floristeria. Deixeu de perseguir els empresaris, paranoics. Només estem comprant geranis. Sí, ens apassionen les plantes. Sí. I com diu que es cuinen aquests geranis? Reguen. Reguen aquests geranis? Justament per això serveix aquest forat. Molt bé. Que modern! Veus que bé? Oh, fa molt maco, això. Està molt bé, això. Sí. Perquè quan tires l'aigua, cola per aquí, no? Sí. Mira, és com... Aigüeta, sí, molt bé, molt bé. Sí, molt bé. Doncs, escolta, me'n sembla que... Aquests fiscals em tornen boig. Estos fiscales me vuelven loco. ¡Loco! Bonita y caprichosa, de un jardín la mejor rosa, pero cuando más me gusta es bailando ese rock. ¡Ay, pero mira qué bonito me estás creciendo! ¡Uy, mira este! ¡Mira este! ¡Mira este qué madurito está ya! En 4 días te mando a trabajar anticorrupción. ¡Sí, sí! Y ahora... ¡Vamos a podar un poco! Hola, la! Soufflé! Vive la France! Perdoni el reguitzell de tòpics, me volia deixar clar ràpidament que sóc francès.
Bon xurx. Li he portat un detallet de París. Ah! Croissant! Merci, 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 merci. Merci. Monsieur Maricon. Macron. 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 Macron, c'est bon. Le admiro muchísimo. Per haver salvat a França de l'ultradreta. No, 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 no. Porque me he enterado que en Francia las elecciones presidenciales son a dos vueltas. ¡Qué pereza trabajar dos domingos, ¿no? En fin, ¿en qué puedo ayudarle? Mi rey, yo... ¡Ah! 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 Sí, le café o lec. Sí, oui. Esperi. Ah! Merci beaucoup. Fa anys que no utilitzo un euro. Bon. Ho voleu? Magnífic. Ah, no, no, no. Ah, teniu! Un altre. Perfecte. Li volia comentar. He vingut perquè li venia a tornar una cosa que crec que és seva. Ah, no. Perpinyà ni hablar, eh? Estoy de los catalanes hasta aquí. No, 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 pas Perpinyà, eh? Jo volia dir, estic parlant de... Ah, Unai Emery tampoco, eh? Mira, no haberse dejado meter seis por el Barça. No, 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 no. A ver si lo pensaba mejor antes de ficharle. No, siente, no, se no, se no, pas Emery. Jo estic parlant de... Hola, Mariano. ¿Qué tal? ¿Cuánto tiempo, verdad? Oye, tendríamos que vernos más, que al final el uno por el otro perderemos el contacto. Porta setmana seguim dient que jo som iguals. Ni de derechas ni de izquierdas. Líderes de un nuevo partido. Jóvenes, atractivos. És una autèntica papa. No me'l puc treure de sobre, ni tan sols sé com se diu. S'il vous plaît, li torno. No, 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 no. És que no és mío. Com que no? Si diu, parla de dir que és una figura clau del govern espanyol, eh? Sí, y también dice que se parece a usted. Mira, ¿sabe qué le pasa? Que no sabe distinguir la realidad de la ficción. Eso no es verdad. Pero si tú y yo nos hemos reunido mogollón de veces. Vamos a ver, Mariano. Tienes que aprobar todas estas medidas anticorrupción si quieres tener presupuestos. ¿Te pasa algo? Mariano, ¿estás preocupado por algo? Oye, menos cachondeo, ¿eh? Que no me engañaste, que me di cuenta en los 10 minutos. Porque explotó el globo, que si no todavía estás ahí. Ah, no os barralleu, ¿eh? No pas de ser tan radicals. Segur que podeu trobar un punt mig o no os podeu entendre. Es verdad. Tienes razón. Siéntate, Manuel, por favor. Sí. La verdad es que aquí nos vendría muy bien alguien como tú. Moderado, centrista, con aires de renovación... ¡Hola! ¿Y yo qué? Yo también ofrezco una opción sensata, sin radicalismos. ¿Pero alguien me hace caso? Pues no. ¿Y por qué? ¿Qué tengo que hacer para que me tomen en serio? Yo sería un socio de gobierno excelente. Con sentido de Estado. Claro, porque soy listo y ambicioso. Y tengo ganas de cambiar las cosas, pero sin pasarse. ¡Una ambulancia! ¡Mariano! ¡Una ambulancia! ¡Mariano! ¡Mariano! ¡Despierta! ¡Ah! ¡Oh! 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 ¡Mariano! Sí, la del Tete. Reverent mossèn, vull que sigui molt i molt prudent quan cuidi el Vell Testament. No sigui que ens cantin el sant del 3%. Hòstia, ara m'he perdut. Qui ho ha escrit, això? La mare superiora, no aixequis l'estora. Reverent mossèn, li demano afectuosament que pel pare nostre partem l'almoina d'aquest calaixet dels converxers. Reverent mossèn, tots nosaltres som molt bones.
M'ho pot tornar a repetir? La mare superiora, no aixequis l'estora. Reverent mossèn, li demano afectuosament que pel pare nostre partem l'almoina d'aquest calaixet dels converxells. L'almoina, l'almoina, reverent mossèn, tots nosaltres som molt bona gent i no facis cas del que es diu. Oh, no. Això no. Són normatius, són gent humil. I no en tinc ni cinc. Tallem, és bona. Bé. Bé, Jordi, marxem, que no m'agrada sortir plovant, que aquesta gent no té respecte per res. Fins i tot imiten el seu pare. Disculpi, senyora. Vagi-se'n a la merda! És que es deixava la bossa. Oh, gràcies, jove. Després diuen que no queda gent honrada. Diuen, diuen, diuen. Ah. La gent és molt dolenta. Ai, guaita, aquí hi ha un caixer. Trauré diners pel taxi. Banca andorrana puríssima, sense comissió fou concebuda. Voldria 100 euros. Ai. Ai, senyor. On eres quan va petar Banca Catalana? Hola! Aquesta aplicació per conèixer en temps real la teva tensió arterial és al·lucinant! Està una mica baix, res greu. Utilitzi les ulleres de realitat virtual amb moderació. Té sort d'estar viu després de caure rodolant per les escales del metro. Uau! I ve acompanyat d'un assistent cíborg d'última generació. M'encanta la tecnologia. Avui descobrirem tres aplicacions relacionades amb el procés molt útils per a aquest moment tan decisiu de la política catalana. Puc tornar ja a l'ambulància. Començarem pel BlaBlaCat, un nou servei per compartir cotxe amb els partidaris del sí a la independència. Amb BlaBlaCat pots anar a la feina o a dinar a casa dels sogres, mentre els partidaris del sí a la independència et fan mítings per convèncer-te amb els seus arguments. També parlarem del Google Maps del full de ruta, una eina que et serà de gran ajuda per saber en quin punt estem del procés. Això sí, les autoritats sanitàries recomanen no passar-se més de 5 minuts desxifrant-lo per evitar marejos, migranyes i sentiments genocides. I per últim, us ensenyarem el Procés Translator, un traductor ideal per entendre els titulars de la premsa de Madrid. Per exemple, si hi poses golpe de estado, et surt la seva traducció al català, majoria parlamentària. O si hi poses fractura social, et surt diversitat d'opinions, ordre secessionista, iniciativa parlamentària. Dividir a la societat, votar, i així successivament. En canvi, quan hi poses pacto, PP, PNV, et surt pau fiscal. Que curiós, no? Llavors, tu ets més un androide del protocol rotllo C3PO o un superordinador tipus HAL 9000 dotat d'intel·ligència artificial i amb instints psicòpates? Sisplau, que sigui un segon. Escolta, que no tens amics? Sí, un que em vaig imprimir en 3D. Però també m'ha deixat de trucar. Va, anem a la farmàcia a buscar uns ansiolítics. O millor, uns condons, a veure si així et passa la tonteria. Manel! I després, Florentino presenta el musical del Càstor a Polònia. Càstor! Un terremoto en el Ebro! Castor. Un terremoto en el Delta! Castor. Y Vinaros también tiembla! Castor. Y aquí se viene el Florentino para cobrar la chapuza del Castor. Covesa, concessionari oficial Ford, us ofereix aquest espai. Que den un paso atrás solo los que estén siendo investigados. Solo los que estén condenados o vayan a condenarlos en breve. ¡Solo los que hayan acabado en el trullo! ¡Hostias! ¿Lo ves, Soraya? Tampoco teníamos un problema tan grave con la corrupción. Mariano,
los que están en prisión no están aquí. És Trump, és Trump, és Donald Trump. Seré el vostre xerif des de Cuba, Afganistan. És Trump, és Trump, és Donald Trump. Jo tot ho arreglo disparant. Però què us passa? Voleu trencar el pacte? Ja? No, volíem consultar tu una ordenança sobre les terrasses dels bars. Sí, si ets tan amable de llegir-ho, és que el teu partit té més experiència. Coi, la propera vegada que vulgueu que surti, piqueu a la porta, com s'ha fet tota la vida. Picar a la porta de la vella política? Nosaltres, la força del canvi. Quan vulguem parlar amb tu, et farem un escratxe. Així almenys netegem una mica les nostres consciències. Tras años de prosperidad que convirtieron España en una bollante nación y en la envidia de la Unión Europea, un pacto entre rojos, ateos y maleantes amenaza con convertir a nuestra democrática patria en una Babilonia sin ley y sin corbata. Fíjense cómo encajan sus diabólicas manos y aprovechan el gesto para transferirse armas nucleares con las que destruir el Estado de Derecho. Bona nit. Els partits contraris a la independència han començat la campanya pel no. Però no pel no a la independència, sinó el no a la campanya pel no, perquè creuen que no cal fer-la, perquè el referèndum no es farà. Mentre a mi em passa l'embòlia, mireu aquest vídeo. Exacte. Com diu el Cruanyes, no farem una campanya per un referèndum que no es farà. El que sí que farem és una campanya per explicar que no farem campanya. No farem cap campanya per demanar el no a la independència. Eh? Ho pilleu? Qui ho ha pillat és Xavier García Albiol, que avui també ha presentat la seva no campanya pel no al referèndum. Efectivament, Cruanyes, ho hem pillat. Ara ho veureu. Nosaltres també hem fet una cosa semblant per dir que no farem campanya. Mireu. A la gente no se la engaña, esta campanya és una mentira muy grande. Què? Què? Us agrada? Però, Xavier, es tracta de fer-ho amb intenció. No pots remarcar paraules a voleo. Mira què hi posa. A la es grande. Després d'aconseguir gairebé els mateixos avals que Susana Díaz, les opcions de Pedro Sánchez de guanyar les primàries augmenten. Per això la vella guàrdia socialista ha decidit passar a l'acció. Pedro Sánchez, lo peor que le ha pasado al PSOE. Pitjor que Roldán, Juan Guerra, Narcís Serra, Chávez, Griñán... Ñi. Pedro Sánchez está más descontrolado que el trasero de Kim Kardashian. Y eso no lo podemos permitir. Por consiguiente, la vieja guardia del PSOE hemos creado el grupo de ancianos lenguaraces. El GAL. Hostia, qué cagada. A ver una cosa. Si pagáis enseñando los palillos de los pinchos, ¿cómo sabe el camarero que no le han robado la mitad? Porque somos vascos y a los vascos nadie nos trinca nada. Pero, ¿has venido de Cataluña para preguntarme esto, pues? No. Esto era parte. Lo que quiero saber es ¿cómo os lo manejáis los vascos para conseguir siempre lo que pedís y encima no caer mal, tú? Muy fácil, oyes, muy fácil. Pues amenazamos en hacer otra secuela de 8 apellidos vascos. ¡Coy! ¡Muy bien! ¡Ahí va la hostia! ¡No, hombre, no! ¡Era broma! ¡Que pase el comité negociador! ¡La puta! Y Aránzazu, nuestras puta y Ramoneta euskaldunas. Eso sí, son muy nobles, que son vascas. Por cierto, ¿cómo están nuestras primas de Cataluña? Hace tiempo que no sabemos de ellas, pues. No sé. Ahora hace tiempo que no las veo. Son más majas. Me han conseguido el concierto vasco, 15 años de paz fiscal. Y ni siquiera Susana Díaz ha abierto la boca. Esto sí que es un milagro. Y no lo de ligar en Euskadi. Y en las encuestas, subiendo cada día. Oye, ¿no querrás que te las preste? A mí no me importa compartir.
Carles, no caiguis en la tentació. Això és una pantalla passada. D'altra banda, 15 anys de pau fiscal. Quina tranquil·litat. La de pastissets que podria vendre quan em retiri. I potser em donarien una columna a La Vanguardia. Perdona, podries pensar en castellano? Es que no entendemos la voz en off en català. Ah, sí, perdona. Senyora puta, cortato... Aránsasu. Això. Lo siento, pero estamos decididos a hacer el referéndum. ¡Pete quien pete! Bueno, chicas, ya os avisaremos cuando haya que ir a Barcelona. ¿A Barcelona? Però si he dit que no... ¡No, hombre, no! Es que me las ha pedido Ada Colau, porque las vuestras le parecían demasiado convergentes. ¿Qué? ¿Nos tomamos un chacolí? ¡No al castor! ¡Que pagui el Florentino! ¡No al castor! ¡Que pagui el Florentino! Ja, què ha passat? Se suposa que la plataforma ja no funciona. Hola, amigos. Soy Florentino Pérez. Primero, se dice castor, no castor, panda de paretos. Y segundo, no es un terremoto, es el nuevo baile de moda. ¡Castor! ¡Un terremoto en el Ebro! Un terremoto en el Delta. Castor. Y Vinaros también tiembla. Castor. Y aquí se viene el Florentino para cobrar la chapuza del Castor. 1.300 millones. Castor. O algo que no funciona. Castor. Lo pagaréis todos juntos. Castor. Y Florentino lo cobra así. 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 ¿Qué te firmen un contrato sigiloso? Un contrato sigiloso. Y luego tiembla el suelo. Y luego tiembla el suelo, paralizan el proyecto, paralizan el proyecto, me lo indemnizan todo, me lo indemnizan todo. Y ahora lo vais a pagar. Pantalones para abajo, para abajo, para abajo. La camisa para arriba, para arriba, para arriba. Pantalones para abajo, para abajo, para abajo. ¡La camisa para arriba! ¡Para arriba! ¡Para arriba! ¡Castor! Para, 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 pero... ¿Qué haces? Te estás pitorreando en su cara. No, no, ¿qué más? Estábamos bailando, ¿verdad, amigos? Tío, pero sé un poco más discreto, que esto no es el palco del Bernabéu. Si yo ya me iba. Por cierto, ¿tienes algún billete para el taxi a Madrid? Pues... No, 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 no. ¿Ustedes tienen algún billete? Ah, claro, perdón, perdón. Que están enfadados. Oh. Pues no, la verdad es que... Ah, espera, espera, espera. Mira, sí. Perfecto. Al menos reconocéis que la canción es pegadiza. Vale, vale. Deixar de convertir coses cutres en modernes és... responsabilitat de tots. Últimament, veiem grups com Los del Río o Los Chunguitos en festivals de música com el Primavera o el Festival de Benicàssim com si fossin super-in. Això és el mateix que donar-li un Òscar a una pel·lícula d'Andrés Pajares i Fernando Esteso. Aquesta i altres modes com la ratafia, els bars amb sofàs de segona mà o les noies vestides com si fossin àvies ens poden fer creure que vivim en una novel·la de la Mercè Rodoreda. Però reconeixem-ho, tot això no és guai, és cutre. Per això, el 012 et donaran alguns consells per fer-te passar la tonteria. Si vols una cosa vintage, passa la nit de dissabte fent companyia a la teva àvia. Si t'agraden les coses passades, menja't una ensaladilla en un bar de tota la vida i aguanta'n les conseqüències. Si tens algun dubte, truca al 012. Que fort, que mono! 012, la Generalitat al teu costat. Lilla, al centre de Polònia. Catalans, catalanes, Rolling Stones, que sou més incombustibles que els voluntaris de l'ANC. Ho haveu vist? El Barça s'ha adherit al Pacte Nacional pel Referèndum. Això sí, l'adhesió no és de franc.
A canvi, ens demanen un lateral dret. Estem pensant a cedir-los en Santi Vila, que es mou molt bé per la dreta i li agrada molt centrar. Però el tanto, eh? Que en Santi, això d'escalfar banqueta, poc li agrada. Sigui com sigui, ens hem contagiat de l'esperit blaugrana del Piti Collons. Amb tots vosaltres, l'himne del Pacte Nacional pel Referèndum. Endavant, nois, sisplau. Endavant, per favor. Hola. Ei, fotem goig, eh? Puta, semblem en Carreres, en Domingo i en Pavarotti. Vinga, va, comencem. Va, endavant! Tots plegats a votar en el referèndum, tant si sí com si no, i els comuns fins i tot. Consulta ens agermana, com més serem, més pringarem. Tens uns collons com dos melons. Pacte! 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 Sentíssima, quina vergonya, home! Eh? Fent befa de la sagrada institució del Futbol Club Barcelona que tanta glòria ha donat a Catalunya! En fi, catalans, catalanes, Rolling Stones, que sou més incombustibles que els voluntaris de l'ANC, visca Catalunya. Però Andorra vis! No, no, clar. Per això, el 012 et donaran alguns... Visca Catalunya. Però Andorra vis! El no a la campanya del no. El no! Semblava que seria un moment, oi? Sari, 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 d'un cíborg supermajo. Majo soy, pero no era eso. Vaya, vaya, aquí no hay playa. Hola. Perdó, perdó. Ah! Aquesta aplicació per conèixer en temps real la teva tensió arterial... No riguis, sisplau, li estic prenent la tensió. La verdad es que aquí nos vendría bien alguien como tú. Centrao, moderista... Ai. Ai. I els comuns fins i tot. Ara estem d'acord, estem d'acord. Tac-tac-tac-pac. Xiribampa, xiribampa, xiribampa. Bueno, ja estaria això, no?